Una catalana va plantar cara a Franco, als nazis i fins i tot va resistir dins un camp de concentració. És la història de Neus Català. Neix l'any 1915 en un petit poble del Priorat, els Guiamets, filla de pagesos, humil, molt jove entre les joventuts comunistes i acaba militant al PSUC. Per ella, el comunisme significava una cosa molt concreta, plantar cara al feixisme, defensar els treballadors i lluitar per un món més just. El meu pare era un home molt revolucionari. Inconscientment se m'ha fet una consciència revolucionària, igualment que ell. Però quan hi ha la dictadura Primo de Rivera, provocava, fent-nos cantar el germà i ell i jo, tres veus, internacional, la Marsellesa, l'himne de Riego i els segadors. Quan esclata la Guerra Civil, es fa infermera republicana. Mentre queien bombes sobre Catalunya, ella ajudava ferits i organitzava evacuacions. I mentre el franquisme avançava, també avançava la destrucció de la Catalunya republicana. Jo no la volia, aquella guerra, però vaig considerar que m'hi havia de posar. I el 1939, quan Franco entra a Barcelona, arriba un dels moments més brutals de la seva vida. Neus travessa els Pirineus a peu amb gairebé 200 nens orfes, nens que ho havien perdut tot. Els salva, però la seva vida mai més tornarà a ser una vida normal. A França podria haver desaparegut, canviar de nom, callar, intentar sobreviure, però fa exactament el contrari. Entra a la resistència francesa contra els nazis, amaga persones perseguides a casa seva, transporta documents clandestins, fa passar missatges entre resistents i ajuda a guerrillers que combatien l'ocupació nazi. I tu quina feina hi feies a la resistència? Treballar una mica amb franc tirador, que diuen. Si l'enxampaven, sabia perfectament què li passaria. I finalment passa. La Gestapo la deté. La torturen, la colpegen, la humilien i després la deporten a Ravensbrück, el gran camp de concentració nazi per a dones. Un comboi de dones que va arribar a Ravensbrück. Veníem totes de França. I quantes éreu? 1000. Però aquí arriba una altra part increïble de la seva vida. Més tard la traslladen al camp de Hollichen. Comando de treballs forçats. Els nazis la posen a fabricar munició per al seu exèrcit i ella, juntament amb altres dones deportades, comença a sabotejar les bales. Les deixa defectuoses expressament. Els nazis volien convertir-les en números, volien destruir-les, però elles continuen lluitant fins i tot dins l'infern. Quan la guerra acaba, Neus no dedica la guerra a l'odi, la dedica a la memòria. Durant dècades recorre escoles, entrevistes i actes explicant el que havia vist. Recupera noms de deportades, salva històries de l'oblit i continua militant políticament, fidel als ideals comunistes i antifeixistes, fins al final de la seva vida. I mai accepta el silenci imposat pel franquisme. Per molts catalans i catalanes i fins i tot internacionals, Neus Català es converteix en un símbol de resistència, de memòria i de dignitat. El seu llegat no és haver sobreviscut, és haver explicat al món què passa quan el feixisme guanya i haver demostrat que fins i tot en les pitjors condicions possibles encara es pot resistir. Neus Català va sobreviure a Franco, als nazis i fins i tot a l'oblit. I fins al